El proper dilluns 14 de setembre, coincidint amb l'inici del curs escolar, 6 línies dels autobusos urbans modifiquen el seu recorregut. Són la 5, la 6, la 7, la 8 i la 9 i també la de l'hospital. El motiu és l'aproximació dels seus itineraris a les noves parades de ferrocarrils a la ciutat, Nacions Unides, Estació del Nord i Vallparadís Universitat. L'objectiu és afavorir la intermodalitat. Per fer-ho possible, s'ha hagut de modificar el sentit d'alguns carrers i reordenar el trànsit en algunes zones. La informació sobre els canvis, consensuats amb els veïns dels barris afectats, es pot consultar a la pàgina web i a l'aplicació de TMS i també a l'aplicació de trànsit de Google. Tot i que alguns ciutadans hauran de modificar els seus hàbits, els canvis han estat dissenyats per beneficiar el major número d'usuaris possibles. Les modificacions no són definitives i s'avaluaran d'aquí 6 mesos per valorar el seu funcionament. Aquests, però, no seran els únics canvis. D'aquí un any està prevista la renovació de tota la xarxa d'autobusos pel que fa als recorreguts i a la freqüència de pas de les diferents línies. Es farà en el marc del Pla de Mobilitat i mitjançant un procés participatiu amb la ciutadania. A més, també en el termini d'un any està previst incorporar 10 nous autobusos. Aquests dies s'estan provant vehicles de diferents marques per poder prendre una decisió i iniciar el procés de compra abans de finals d'any. Per cert, que aquesta també és la data que s'ha marcat l'equip de govern per decidir quin model de gestió vol per la xarxa d'autobusos urbans i la seva licitació.